Més de 300 espectadors van passar per la pista coberta del pavelló per poder gaudir de la 13a Gran Nit de Gala, una exhibició de balls de saló de l'Escola de Ball Josep i Carme. Pas dobles, valsos, xatxars, rumbes, salses, tangos, sevillanes i danses al ventre. Aquests i més estils es van poder veure durant la nit. En Josep Serra i la Carmen Cortina són els professors i creadors de l'escola, que enguany celebra els seus 15 anys. El naixement va ser que vam demanar una sala per poder fer els ensaixos per anar als campionats, que anàvem a Torremolinos, i en allà ens van dir que, bueno, si volíem la sala, els havíem de fer un curset de ball. Va ser aquest moment que vam dir, doncs va, ens dediquem, i vam començar a fer uns cursets de ball amb un grup d'aquí Cardedeu. Durant la setmana un cop fem les classes, evidentment que el que s'ha de fer és venir a disfrutar, res de pensar-se que ai, que ho passarem malament ni res, però no, estem veient doncs, que hi ha una sèrie de grups que es coneixen, que surten junts, que disfruten i que és el que se n'ha de treure. Maria Mercè Mas, pupilla de Cardedeu, ha estat la presentadora de la Nit de Gala, ja que havia estat alumna de l'escola des dels 8 anys. Enmig de l'exhibició es van sortejar dos paneres amb productes alimentaris del país i al final un ball conjunt com a comiat.